Vila de Cavalls, província de Barcelona, comarca Vallès Occidental, població 7.545 habitants. Destacat. Protegit per la serra de Collcardús i amb un relleu marcat per la presència de nombrosos torrents i rieres com la Riera del Gaià i el Torrent de Salt, el municipi de Vila de Cavalls va néixer i créixer al voltant de 12 masies a principi del segle XVIII. Avui, amb una desena de nuclis de població disseminats pel seu terme, aquesta vila continua oferint el potencial paisatgístic propi de la plana vallesana enriquit per una fauna i vegetació autòctones que el converteixen en un espai d'alt interès ecològic. Festa Major, segona setmana de juliol.